Bueno, Ferran, és el teu moment. Tens 2 minuts i alguna cosa? Bueno, escolta, escolta'm una cosa, bueno, què hem de fer? Bueno, pues res, pues que venim d'una lluna nova, no? Has notat aquesta lluna nova, en Escorpí? Jo soc tu de casa, no noto res. Jo us vaig dir que aquesta lluna nova era com mudar la pell, aquestes nenes que són una mica víveres, com tu, escolta'm una cosa. Doncs res, això, i aquesta lluna nova, doncs el que és aquest mudar de pell, però és que escolta'm una cosa, que ara tenim Júpiter i Platón, ai, Platón i Plutón, que s'estan aquí unint en banda. I això diràs, i què vol dir? Pues això ha passat 3 vegades aquest any i aquesta és l'última vegada que ha passat. La primera va passar a finals de febrer, la segona a finals de juny, i ara passa una altra vegada, o sigui que tiqui-tiqui. Hi ha gent que ho relaciona això amb el coronavirus, també t'ho diré. Jo amb el coronavirus no ho relacionaré perquè és que, filla, estem cansats de parlar del coronavirus, però bueno, si voleu relacionar amb el coronavirus, doncs bé fareu. A veure, Júpiter i Pluton és un moment de transcendència personal i també és un moment de transcendència col·lectiva. És a dir, que si hi ha manifestacions, hi ha coses aquestes, doncs digue-li a Pluton què cony està fent. I res, bueno, filla, jo tenia aquí preparat una cosa, però és que no me'n recordo de res, vaig borratxíssim, també t'ho diré. I anem a per minut còsmic, no? Sí, anem a per... Dona'm el cronòmetre, que vull controlar-ho al moment. No, perquè... A veure, que... Escolta'm una cosa, a veure... No, a mi no vinguis com tonteries, eh? Sisplau. Però tu digue'm un signe i jo te'l dic, va, fem-ho així. Un signe? Un signe, va. Però m'he de saber jo el 12, amb l'enrotllo... No, tu has de dir fins que s'acabi. Ja, però és que jo no sé quins he dit, no sé tan ràpida. Sagitari. Sagitari. Doncs mira, comencem la temporada de Sagitari, que és demà, per molts anys, escolta, 21 de novembre, per molts anys, escolta, filla. A veure, una cosa, què t'he de dir? Que miris una mica al final aquesta de la sèrie de Pàtries. És això del perdó, d'aquestes cosetes així, per, tia, per recuperar-te una mica, perquè aquestes coses del perdó t'ajudaran a començar el 2021. Siguiente. Libra, bueno, balança. Bueno, hi ha molta activitat amb els teus signes oposats. Jo sé, balança, ai, de fita, que no ha estat el teu any, i estic d'acord. Però escolta'm, a partir d'ara comencem a preparar l'escenari del 2021, per tant, les coses es posaran una mica a puesto. Mart ja comença a anar directe, vull dir que... Tu tranquil·la. Géminis, bessons. Bessons, que ets tu. Escolta, la lluna nova i la conjugació Júpiter i Plutó et marquen aquí un gran camí personal, eh? I unes fites aquí que has d'aconseguir. El que et diré també és una mica que vés a lo directe, saps? O sigui, no t'entretinguis amb romescos, o sigui, vés a on has d'anar. Lleó. Lleó. Bueno, també t'ho diré, aquesta lluna nova en Escorpí, no, doncs servirà una mica per redefinir-te, sobretot a nivell allò matern. Diuen que connectes molt amb la teva mare últimament, Lleó. Ai, que portes més d'un minut? No, ja està. Ho sento, s'ha acabat. Pues Lleó, et fots, és el que diré, escolta.